Si estàs apuntat a un gimnàs i no estàs anant, saps que no estàs fent bé. No anem a parlar d'això, era un missatge que m'apetia en aquest moment d'aquest express 66, però bueno, eh, anem a parlar d'algo paregut, perquè, Gabri, eh, el que anem a investigar un poquet ara mateixa és, sí, això d'anar al gimnàs és una necessitat per allò de la salut, d'estar bé i tot això, o simplement és, és, un, és un capritx, no? esperem que sigui una necessitat, no? perquè si no n'hi ha molta gent que el, cas has dit tu. Eh, té que anar al gimnàs però s'apunta però després no va. Anem a veure què ens sí, això, el convidat. Això també. Estem, mireu, estem en Benja francès que és el propietari del gimnàs Benjim que està allà en, en Cotes Baixes. I... Home, tu vas a dir-me, clar, és una necessitat, però jo vull que m'ho justifiques, Què és, que, és, que és important en aquest cas. A veure, anar al gimnàs, eh, necessitat o capritx i sobretot per què? Sí, ahora es una pregunta muy, muy fácil de explicar, muy cómoda, ¿no? Para mí, ¿no? Es algo que És una cosa que, mira, si tu preguntes a qualsevol persona què és el més important de la teva vida, va dir que és la salut. No? Entonces, a partir d'ahir el deport és salut. Nosaltres quan anem a realitzar una activitat esportiva tenim que realitzar-la per nosaltres mateixa, per sentir-nos millor, per estar més còmodes, per, per trobar aquest punt que nosaltres necessitem moltes voltes. No? A voltes moltes eh, ve la gent i, i, i es borra del gimnàs perquè diuen que està passant a punts econòmics, que està passant a necessitats, eh, i després veus com sí que gasta diners en altres coses que després no són necessàries. Cadascú fa el que vol en la seva vida, però des del meu punt de vista el primer és la necessitat, és la salut i és l'esport que va relacionat amb ell. Eh, quan vas a un gimnàs el que fas és desinhibir-te d'un poc del món exterior, dels problemes que tens, eh, penses en tu, fas deport, tot està demostrat que tot això fa que tinguis una vida més còmoda, i entonces nosaltres apoyem per això, intentem eh, eh, explicar a la gent la importància de l'esport i el que volem sobretot és que la gent vinga a practicar esport perquè vol i perquè sap que és algo bon cosa país. Moltes voltes eh, la gent no gasta com a excusa, Moltes, eh, diuen estic apuntat al gimnàs només per pareix que siga per quedar bé o perquè així allà. Ja... No és així, tu has de fer les coses per tu, entonces nosaltres intentem que la gent vinga, que estiga còmoda, que s'entre en ell mateixa, que al final el més important d'un en aquesta vida eres tu, has de cuidar-te. Els nostres avis no, no feien esport perquè el feien tots els dies i en la seva activitat diària. O sigui, és un poquet allò de que la seva maquinària estava en funcionament perquè igual s'acatxaven a pillar olives que li pega a la canya. Per tant, el, el cor estava en moviment. Avui la nostra vida és molt més sedentària, eh, es nuga una posició estable i estàtica tot el dia i poc per això, no? I, ixa, ixa, el, el gimnàs va ser una manera de manejar aquesta maquinària. No? Sí, és algo que realment és necessari. Eh, durant tota la vida ha sigut necessari fer esport. Eh, avui en dia, tal volta més, pel que estaves comentant tu, no? estàvem parlant antes fa un rato de que es peguen moltes hores treballant, que de fer feina a les 10, les 11. Està clar que si no es pot, no es pot, però quan es puga tens que buscar-hi si jo, pa tu. Tens que buscar-hi es que la necessitat, has que trobar-la tu mateixa, tens que marcar-te un objectiu i tens que anar per ello. El que anem a fer, Gabriel, és només acabar, anar es canviem i se n'anem. Anar al gimnàs. Eh, es eh, fas un lloguet? Bueno, ja sabeu que vos espera allí, sempre que vulgueu estarem les portes obertes, vos atendrem bé i segur que guanyareu en salut i en qualitat de vida.